Inici de la cinquena jornada Repensar Sitges, unes jornades que reprenem després dels dos anys d'obligada absència, com tantes activitats que en aquests darrers dos anys doncs, no hem pogut fer. Ens havíem plantejat de poder-ho fer online, però és que la veritat hi havia tanta saturació de coses telemàtiques que vam creure el que és important, el que és maco doncs, en aquest tipus de jornades, òbviament que hi siguin també telemàticament, per això ho estem fent en streaming i a més després quedarà gravat per tots aquells doncs, que els que estigueu aquí ho vulgueu tornar a sentir o els que no vinguin i ho puguin veure a través del canal de YouTube de l'ECO. I aquestes jornades que van néixer el 2016 amb la voluntat de generar debat, amb la voluntat d'exposar idees, amb la voluntat de generar consensos, de fomentar el diàleg i d'aprofundir en la planificació doncs, del que és la realitat actual i el futur del desenvolupament socioeconòmic del nostre municipi. Aquest any ho fem amb dues sessions, avui i divendres vinent, i els temes doncs, ja els heu vist que són els que tractarem, però sobretot doncs, parlarem de l'activitat socioeconòmica, de planificació, parlarem de talent, avui tenim una ponència també, un diàleg sobre la concentració de talent que pot absorbir Sitges a partir de la gent que hi arriba a viure aquí. Parlarem de turisme, parlarem de projectes, parlarem d'habitatge, la setmana vinent també parlarem de cultura i a més també tindrem l'oportunitat de sentir alguns casos d'èxit que hi ha hagut recentment. El cas, per exemple, doncs ara fa 30 anys, ara es commemora els Jocs Olímpics de Barcelona 1992, doncs tindrem l'oportunitat amb qui va ser el conseller delegat del COP, amb Josep Miquel Abad, doncs de poder que ens pugui explicar en un diàleg amb el Pedro Palacios doncs, la gran experiència olímpica que va suposar per Barcelona. També una altra experiència molt interessant doncs, que és la de Bilbao, aquella ciutat gris, industrial, a la qual doncs, no hi anava ningú a no ser que fos doncs, per anar a l'estadi de Sant Mamés, era difícil d'anar a Bilbao si no fos per una altra cosa, doncs, que avui en dia s'ha convertit també en tota una referència en el sud d'Europa. I al mateix temps doncs, un cas bastant proper, que és el de Girona, una ciutat doncs, que també quedava superada potser fins i tot per Figueres i per altres territoris doncs, de les seves comarques, doncs, que també en els últims anys ha protagonitzat un canvi i una transformació que resulta exemplar. El programa és es manté tal com l'hem presentat, amb dos petits canvis d'última hora, forçats per la situació sanitària. Encara hi ha casos doncs, que gent que el dia abans, doncs, bueno, per les raons que ens han sorprès durant aquests dos anys, doncs, no pot finalment venir. És el cas del Rubén García del Horno, doncs, que havia de presentar la següent ponència, que és la que protagonitzarà l'exalcalde Jordi Baget, per tant, el seu lloc ho faré jo, i Lluís Prats, que tenia un diàleg, el professor Lluís Prats, que tenia un diàleg amb en Joan Anton Mates, finalment el diàleg doncs, serà conduït per Ivan Martínez, que era el moderador d'aquella taula. Sense res més, presento el Lluís Miguel García, que és el regidor de Turisme i de Projectes Estratègics, que és qui ens farà aquesta primera presentació, parlant doncs, dels projectes, dels reptes, des del punt de vista socioeconòmic, des del punt de vista de projectes estratègics que té Sitges en aquests moments. Gràcies. No sé si presentar jo projectes o parlar jo de futur. Jo vinc a aprendre també, vinc a escoltar totes les ponències que venen darrere, que sempre va bé aprendre. Que vull, bueno, primer donar la benvinguda a tots i totes, gràcies per estar aquí. Agrair també a la deferència del Santi, com ha dit ara fent 30 anys de les Olimpiades de Barcelona, avui, ja sé que el Santi és periquito, bueno, ja es riu, avui fa 30 anys que el Barça va guanyar la primera Copa d'Europa, també hem de treure pit de tant en tant nosaltres, i bé, com ha dit el Santi, tenim un endavant el dia d'avui, el divendres que ve, diverses ponències amb diversos ponents que són fantàstiques, que posaran en valor tot aquest reguitzell que tenim d'intel·ligència, de talent, a Sitges, per poder parlar del model de poble, el model de vila que volem, perquè ja estem parlant no del model d'ara, sinó del model de l'any 2030.
com sabeu, totes les línies que marquen des de la Unió Europea, els ODS també, els Objectius de Desenvolupament Sostenible, ja estan marcant una fita per començar a treballar el 2030. Anem tard en moltes de les coses que tenim que fer, sobretot la recuperació, la regeneració, sobretot la sostenibilitat, i hem de començar a treballar en aquesta línia. I nosaltres, des de Sitges, ja hem començat a treballar en diverses regidories per poder presentar projectes atractius a la vila. El que no fem nosaltres, com s'ha dit en alguna ocasió, no fem volades de colom, el que fem és treballar un objectiu de futur, un objectiu de poder posar sobre la taula, poder presentar a la ciutadania projectes de futur que avancin en el desenvolupament social, econòmic de la vila. Dintre del que són projectes ja pròpiament dit, nosaltres el que sí que hem de dir, i hem de dir molt clar, nosaltres tenim una activitat econòmica que és no tan sols la principal a la vila, sinó que és pionera a Catalunya i a l'Estat, que és el turisme. El turisme és la principal activitat econòmica, és un valor en alça, és un valor que hem de protegir, és un valor que hem de mantenir, però sí que també hem de transformar. Ara hem de començar a treballar un turisme intel·ligent, un turisme regeneratiu, un turisme que cada vegada que obrim les nostres portes al nostre visitant, al nostre turista, s'oferim tot un seguit d'activitats culturals, d'activitats també lúdiques, d'activitats de l'oci nocturn, d'activitats també arquitectòniques. Tenim un patrimoni arquitectònic fantàstic, i això és el que hem de començar a treballar també per poder presentar tot el turista i el visitant que ve. Estem lluny, el context internacional no ajuda, estem lluny de les dades del 2019. El 2019 van tenir prop de 4 milions de visitants, eren 1,5 milions, al voltant de 1,5 milions de turistes i 2,5 milions de visitants i excursionistes, que es diuen ara excursionistes d'un dia. Estem lluny d'aquestes xifres, però estem ja treballant, sabem que des de la Setmana Santa els hotels estan treballant pràcticament al 100%. Avui a l'ECO parla també del turisme de convencions, els hotels estan treballant pràcticament al 100% aquest tipus d'activitat, i nosaltres el que volem és continuar insistint, incidir en aquest camí per a poder oferir coses que altres destinacions no ofereixen. Sitges ho té tot, i Sitges pot competir amb qualsevol destinació, perquè precisament el que tenim són coses que no tenen altres destinacions. El que hem de fer és modernitzar, transformar aquest tipus d'oferta turística, aplicar les tecnologies que tenim avui al nostre abast, començar a treballar un turisme regeneratiu, que el turista que arriba a Sitges retorni a la ciutadania de Sitges aquesta despesa que no es pot mesurar, que sempre es diu que és perjudicial per a les viles i els pobles. Però hem de treballar en aquesta línia perquè el turisme que ve a Sitges deixi aquest valor afegit al poble de Sitges i a les ciutadanes de Sitges. I això passa també per la digitalització del sector, per la intel·ligència artificial, per l'IoT, l'internet de les coses, i per un seguit d'actuacions en què des de les administracions, no tan sols la local, que tenim les competències que tenim i les capacitats que tenim, però des de les administracions locals, l'administració, també la Diputació, la Generalitat de Catalunya i l'Estat, hem de col·laborar en la governança amb el sector privat per poder tirar endavant aquests projectes. Dintre dels projectes de futur, quan parlem de projectes de futur, hem de parlar també de la ciutadania. La ciutadania, avui bé estem visquem una societat que està totalment digitalitzada. Tots sabeu com funcionen avui les coses, encara que sigui per comprar una barra de pa, pots fer des del sofà de casa amb el mòbil, però sabem les dificultats que hi ha en sectors molt importants de la ciutadania per accedir a aquestes noves tecnologies. I una de les línies que volem treballar nosaltres és les competències digitals de 0 a 100 anys, poder presentar projectes perquè la ciutadania pugui accedir a aquesta formació en capacitacions digitals, però també una capacitació digital, la capacitació professional per a les empreses. Estem en una societat que va canviant, un ritme molt ràpid, un ritme que la velocitat de tant en tant ens arrolla, i hem de començar a treballar en aquest sentit de poder crear aquesta, hem parlat alguna vegada, un centre de competències digitals, no tan sols per a les empreses, no tan sols un centre de competències digital professional, sinó també adreçat a la ciutadania des dels 0 a 100 anys per poder oferir aquesta possibilitat de desenvolupament personal a tota la ciutadania.
I dintre de tot això, el que sí que volia parlar és de la gestió del litoral. Tots sabem les dificultats que tenim, tots sabem que estem en una situació que el canvi climàtic ja és una realitat, ja és una, no és una cosa que parlava fa 16 anys, crec que va ser l'Al Gore, que es va presentar a les eleccions dels Estats Units i deia, escolta, que ve això, o 20 anys ja fa d'això. Ja no és una cosa que ve de lluny, sinó que ja anem tard. El canvi climàtic és una realitat que ho tenim aquí, està afectat no tan sols a la costa, a tota la costa de Sitges, a tota la costa catalana, sinó també a pobles d'interior. O sigui, ahir salia una notícia d'un poble, del poble de Vacarisses, està al costat de Terrassa, a 12-14 quilòmetres de Terrassa, i tenen restriccions d'aigua. Tenen aigua potable 8 hores al dia. Estem en una situació d'emergència climàtica, estem en una situació que tenia una sequera molt preocupant i ara estem vivint també, ja, ho hem vist aquesta setmana, que tenim unes temperatures que no són les que toquen en aquesta època de l'any. Estem en aquesta situació i aquí hem de treballar i hem de començar a treballar i a estudiar el que és la gestió del litoral de Sitges, amb polítiques actives, amb polítiques regeneratives, amb polítiques sostenibles i sobretot aplicar la intel·ligència que tenim al nostre abast. Aquest any encara no tenim la data, però aquest any farem una jornada, una hackathon, que diuen els tècnics, no deixa de ser una marató de hackers en el bon sentit de la paraula, en el que convidarem a un munt de persones, tots científics, estudiants, estarà en col·laboració també amb el Centre Superior d'Investigacions Científiques, on estudiarem com gestionar el litoral de la manera més sostenible, com recuperar, si es pot recuperar, tot el litoral que teníem fa 60, 70, 50 anys, i el que sí que hem de fer és protegir d'una manera sostenible perquè tothom pugui gaudir d'aquest litoral que tenim, no tan sols des de la vessant econòmica que també, sinó des de la vessant de la ciutadania. I poc més, són projectes que hem de començar a treballar ja, anem tard, sí que el govern actual de Sitges ens ha arrollat, que hem tingut 2 anys de pandèmia i no hem pogut començar a treballar en aquesta línia. Ara estem en un context internacional, en una guerra que tenim aquí al pati del darrere, tenim una guerra aquí a Europa, que també s'ha de dir que això perjudica tota l'activitat, una part de l'activitat econòmica, i des de la regidoria de turisme més concretament, el que sí que estem fent és començar a treballar en la promoció de la vila de cara a un turisme més de proximitat. Les fronteres encara estan, algunes estan tancades i hi ha països d'Europa que estan en una situació de conflicte que no sabem com acabarà o com afectarà això al turisme. El que sí que sabem que estem en una situació privilegiada, tenim una marca reconeguda, Sitges és reconegut a tot arreu, tenim l'experiència, tenim un deute també amb tots aquests que l'any 50, 60, 70, 80 van pensar en Sitges que ara estem gaudint d'ell i el que hem de començar a treballar amb això. I això també s'ha de dir, això ha d'anar també acompanyat de polítiques socials. No tan sols és política econòmica, no és tan sols apostar per el turisme, no tan sols apostar per una digitalització de la ciutadania, sinó també per apostar per polítiques socials. Hem d'apostar per l'habitatge públic, com s'ha fet aquesta darrerament. Hem d'apostar per, sobretot, fomentar, protegir i retenir el talent local. Tenim molt talent local aquí a Sitges, però també hem de convidar el talent exterior que vingui a Sitges i s'aprofiti d'aquest escenari que tenim. Quasi tots els que estem aquí tenim el plaer de viure cada dia i començar a treballar en aquest sentit. Jo crec que el talent que tenim a Sitges és ja, no cal dir res més, el que començar a treballar en aquesta línia. Nosaltres és començar a treballar la formació, la digitalització, la sostenibilitat, la transformació, la resiliència, i això és una cosa que ja anem tard, posem com a visió l'any 2030, falten 8 anys, però nosaltres comprometem a no fer volades de colom, sinó a presentar projectes que sobretot posin el ciutadà i la ciutadana al centre de la vila i del seu desenvolupament social i econòmic. Moltes gràcies. Sembla bé? Molt bé.
moltes gràcies, Luismi. Passem a la següent ponència, que és la que protagonitzarà en Jordi Baget. Escolta, posa't potser millor aquí, que se't veurà millor. Sí.